Bé, pues estem ja en Alboraya, com vos havia dit, vos invite a prendre una horchata, així en la horchateria Daniel, la horchata d'Alboraya, la horchateria més antiga de la població, i anem cap a dins i vos ensenyaré el que és una horchateria. Què tal, Dani? Com va això? Bé, home, pues res, anem a ensenyar-li a tot el món el tesor que tens ahí baix, com se fa la horchata d'Alboraya i tot el que feu així. Sí, senyor, pues com vulguis. Molt bé. Banya. Anem. Toni, per favor, pots explicar-li a Fernando que les vegades que ha vist com fem horchata tant mon pare com meu abuelo i que no se'n recorde com se fa? Ahora enseguida. Pasa, Fernando. Así poseen los chupes a remulla y el llaver para que agarre un poco de aire y se pasen rosetes. Però xufar. Fernando, xufar, tota la vida. Vamos. Però perquè és del poble de la xufa i de l'horchata. Anem a tastar-la. Directament, Esta es pura horchata de Alboraya, de Daniel. Salud. Lo millor del món. Te'n recordes, Fernando? La paella que organitza mon pare l'any que pujarem a primera divisió. Jo crec que me'n recorde. Els jugadors que n'hi ha ahí está pues Fernando, está Arias, está Don Alfredo Di Stéfano, está Fenoy, está Fernando, estic jo, Boro, tots de la terra, la majoria, el 90% de la terra. Vine d'anar a farem una horchateta i en una taula tinc uns amics esperant-te. Vale, anem. Quina sorpresa! Pepe Villalba és amic meu de tota la vida, d'ací del poble, d'Alboraya. Jo he tingut la oportunitat d'estar en ell antes de començar una pretemporada i ell entrenava antes d'arribar a entrenar. Jo crec que n'hi haurà molt pocs jugadors que ho faran. Ell ha sigut un professional, però bueno. I ha sigut un home que el València l'ha sentit molt. Com a jugador crec que ha arribat a lo més alt. Ha estat en la selecció i màxim. Però com a persona jo crec que se supera. I ell és un home que sempre està vinculat en el deport. Físicament jo recordo alguna vegada que coincidirem i jo quan me girava veia el número borrós i a més ja l'havia anat. Això era una màquina, una màquina. Per tot sí que t'agraden, Vale. Sempre ha dut el nom d'Alboraya, allà on ha anat, allà on ha estat. Vamos, sempre que ha tingut ocasió, sempre s'ha dut horchata allà on ha anat per convidar la gent a horchata. Vull dir que ha sigut algo especial. Bé, doncs moltes gràcies a tots i vos invitem a que vingueu a Alboraya a prendre una horchata. Adeu!